Malcolm Festis, director de dormitoris. Cal portar xancles als banys, llevat de quan entres a la dutxa. Es pot saber per què no t'has llegit el reglament dels dormitoris? El tens al caseller. Jo també escric cançons, Olivia. Sí, Malcolm, és fantàstic. Para atenció. T'he vist per la finestra perquè estava dalt d'un arbre. No és just, Malvolio. He estat 3 anys esperant Olivia i de sobte arriba un alumne de trasllat i ella es comporta com una adolescent bojament enamorada. No pense quedar-me de braços plegats, Malvolio. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Tens molta raó. Investigaré un poc, descobriré els draps bruts i tallaré de socarrer les seues possibilitats amb Olivia. Què has dit? Ah, sí, clar, el passeig. Perdona, vine. Que espavilat que eres. Hola, Olivia. No vull preocupar-te, però Malvolio s'ha perdut. Oh, no. Sí. Si el veus, no l'alimentes. Té colon irritable. Sí, perquè m'eixirà instintivament alimentar una taràntula. Estic convençut que amaga alguna cosa. Això són ximpleries, Malcolm. Els bessons Hastings són pols oposats. Bessons? Sebastian? Sebastian? Sebastian! Puc ajudar-te? Hola, si em permet que em presente, senyoreta. N'esteu segurs completament? Sí, senyor. Ho estem. Això és massa estrany. Senyores i senyors, lamento dir que jo ja ho havia dit, però és que...